Passejant per Barcelona un dimecres cap al tard, he pensat ja fa una estona que no estic enamorat. M'he dit tinc 4 pessetes, que és el que val un cafè. Ara que les tinc les gasto i així ja no les tindré. Un rellotge deia l'hora i l'asfalt llueix per mi. No tinc el foc que em demana qualsevol barceloní. Fa baixada o fa pujada, ja no recordo el que fa. Em saluda una noieta perquè canto. Venia un tronco, tormento, portent d'alba, que volen aquesta gent, que truquen de matinada. Encara no es perd, sentim a la tocada, i es llença pel finestral. Darrere el xiscla la mare, que volen aquesta gent, que truquen de matinada. Manipuladora! És Puigdemont, el nostre president. És Puigdemont, el nostre president. És Puigdemont, el nostre president. És Puigdemont. M'acosto i em diu bon dia, com bon dia si fa fosc. Com la rima és difícil, em mira i exclama tosc. No sóc pobre ni estic sola, ni espero cap pretendent. Aquesta noia m'intriga pels seus ulls i el seu accent. Com que sóc valent la deixo, les intrigues em fan por. Malgrat les 4 pessetes, un quan vol és un senyor. Al capvespre continua, cada vegada és menys cap. Imparable en la defensa de la llibertat i la democràcia i actuem sempre de manera pacífica. Us llegeixo a continuació el manifest de la Taula per la Democràcia, constituïda per més d'un centenar d'entitats de l'àmbit econòmic, cultural, polític i social. Un manifest en defensa de les institucions catalanes i la cohesió social. La Taula per la Democràcia es va constituir
per donar una resposta unitària en defensa de les institucions catalanes, els drets fonamentals i el dret que té el poble català a decidir el seu futur polític. Les mesures aprovades pel Senat espanyol en l'aplicació de l'article 155 representen la destitució immediata del govern de la Generalitat escollit democràticament i la intervenció de facto de les institucions catalanes. Des de la Taula per la Democràcia declarem el nostre ferm compromís amb les institucions escollides democràticament. Reafirmem que els conflictes polítics s'han de resoldre políticament per la via de la negociació i el diàleg. Denunciem que la intervenció de les institucions catalanes d'autogovern no només té conseqüències polítiques, sinó que afecta greument la vida de les persones. És un atac directe a la democràcia. Algunes mesures ja es van avançar amb la intervenció econòmica de la Generalitat el 15 de setembre, que, entre d'altres, ha deixat en suspensió les subvencions aprovades per les entitats. Aquestes són molt importants per garantir el teixit associatiu del país, apaivagar els efectes de les desigualtats socials i poden provocar la pèrdua de llocs de treball. La Taula per la Democràcia continua defensant l'autogovern de Catalunya, així com les institucions catalanes i les persones escollides democràticament per exercir la representació dels interessos generals del conjunt de la ciutadania de Catalunya, sota els principis de l'acció no violenta, la defensa dels drets humans i la preservació de la cohesió social. Demanem el retorn a la normalitat democràtica. Rebutgem la judicialització de la política. Entenem que les querelles per rebel·lió, sedició i altres contra el govern i la mesa del Parlament no són el camí per resoldre cap problema. Condemnem els atacs violents feixistes als carrers de Catalunya. Exigim la llibertat del vicepresident del govern de Catalunya, Oriol Junqueras, i dels membres del govern, Jordi Turull, Raül Romeva, Josep Rull, Dolors Bassa, Maricel Llobrat, Joaquim Font i Carles Mundó, així com les Llibertat! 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 Exigim que hi retirin tots els pares i que es posin aquesta aturada de país i la gent que ha convocat una vaga general. Són tres camins diferents, però expressen una mateixa opinió. Un rebuig a la situació que viu Catalunya, que de fet és la desaparició pràctica a dia d'avui del seu autogovern, el fet d'haver convertit a la pràctica la senyora Soraya Sáenz de Santamaría en presidenta i la humiliant i vergonyant situació en què es troben els nostres presos polítics. Fixeu-vos, des del 16 d'octubre tenim empresonats els presidents de l'Assemblea Nacional Catalana i d'Òmnium Cultural, Jordi Sánchez i Jordi Cuixart. I des del dia 2 de novembre tenim a la presó també el vicepresident i els consellers. I tenim en situació d'exili el president i la resta de consellers. I com sabeu, demà la mesa del Parlament de Catalunya ha de presentar-se davant del Tribunal Suprem i poden patir una situació similar. I davant d'això és tot un poble el que ha de respondre, perquè qui està a la presó ho està per la seva condició de president o de consellers de Catalunya. I aquesta situació ens afecta a tots. Avui, ho vaig dir l'altre dia i ho repeteixo, Catalunya és a la presó. Una façana
tota coberta de drac. Si fos un gran amic, passo de llarg, no m'agrada. Una vegada més ens trobem a la plaça, tots junts, tots sumant-nos en aquesta situació tan extraordinària que està vivint el nostre país. Us donem la benvinguda, totes les persones que pujarem en aquest escenari, des de la taula per la democràcia i també des de la taula per la república. Un aplaudiment per les dues taules. I finalment, per poder-li passar la paraula a la meva companya Maite, una última cosa. Sabadell està amb la mesa del Parlament. No deixarem que ens toquin cap de ni una d'aquestes persones que formen part de la mesa i especialment a Carme Forcadell. Una salutació. Maite, endavant. Abans de llegir el manifest de la Taula per la Democràcia, deixeu-me recordar dues coses. Una, els nostres presos polítics necessiten més que mai l'escalf de tothom. Recordeu que tots els hi podem escriure unes lletres, els hi podem donar paraules d'ànim, els hi podem fer suport en aquests moments. Les cartes han de portar un remitent perquè la presó les admeti. El que proposem des de l'Assemblea és que qui vulgui escriure'ls unes cartes als nostres presos, les porti a l'Assemblea al carrer Illa i allà els hi farem arribar amb el nostre remitent. D'acord? I després, recordar si algú vol fer de manera personal i particular, deixem aquest fòmen aquí a l'escenari, on tenen l'adreça de totes les presons on tenen segrestats els nostres presos. Aquí està. I després també parlàvem de la necessitat de recordar del que representa tenir les nostres institucions intervingudes. Tenim mig govern a la presó, tenim mig govern a l'exili, i això vol dir que els ministres espanyols, que la vicepresidenta del govern espanyol són qui pretenen fer-se càrrec de les nostres institucions. Els treballadors públics teòricament els hi deuen... Doncs això, no ho oblidem. Hi ha milers de treballadors públics i tots nosaltres que suposadament ens fan estar sota aquest suposat poder. No ho oblidem, visca la República. Llegeixo el manifest de la Taula per la Democràcia. En defensa de les institucions catalanes i la cohesió social. Les mesures aprovades pel Senat espanyol, en aplicació de l'article 155, representen la destitució immediata del govern de la Generalitat escollit democràticament i la intervenció de facto de les institucions catalanes. Declarem el nostre ferm compromís amb les institucions escollides democràticament. Reafirmem que els conflictes polítics s'han de resoldre políticament, per la via de la negociació i del diàleg. Denunciem que la intervenció de les institucions catalanes d'autogovern no només té conseqüències polítiques, sinó que afecta greument la vida de les persones, de nosaltres. És un atac directe a la democràcia. Algunes mesures ja es van avançar amb la intervenció econòmica de la Generalitat, el 15 de setembre, que, entre d'altres, ha deixat en suspensió les subvencions aprovades per les entitats. Aquestes són molt importants per garantir el teixit associatiu del país, apaivagar els efectes de les desigualtats socials i pot provocar la pèrdua de llocs de treball. Continuem defensant l'autogovern de Catalunya, així com les institucions catalanes i les persones escollides democràticament per exercir
la representació dels interessos generals del conjunt de la ciutadania a Catalunya, sota els principis de l'acció no violenta, la defensa dels drets humans i la preservació de la cohesió social. Demanem el retorn a la normalitat democràtica. Rebutgem la judicialització de la política. Entenem que les querelles per rebel·lió, sedició i altres contra el govern i la mesa del Parlament no són el camí per resoldre cap problema. Condemnem els atacs violents feixistes als carrers de Catalunya. Exigim la llibertat del vicepresident del govern de Catalunya, Oriol Junqueras, i dels membres del govern, Jordi Turull, Raül Romeva, Josep Rull, Dolors Bassa, Meritxell Borràs, Joaquim Forn, Carles Mundó i dels presidents d'Òmnium i de l'Assemblea Nacional Catalana, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, que es retirin tots els càrrecs i que es posi punt i final immediat a l'ordre de presó preventiva. Us volem a casa! De llarg no m'agrada, sé el que em faig i sé el que em dic. Si les coses no canvien, continuaré passejant. Això es deia el meu besavi i va morir caminant. Ja veieu que n'és de fàcil del no-res fer una cançó, malgrat les 4 pessetes,